però el que es deia és que realment és el que volen ser els testimonis en directe d'una de les novetats més impactants i més impressionants i més esperades. Tot això els conte o els avança una miqueta, miren, i és que enguany per primera vegada en la història els dos bàndols, el moro i el cristià, no sols escenificaran una batalla, la coneguda batalla, aniran més enllà, perquè en el rerefons hi haurà una història paral·lela, la història de dos germans que en dos bàndols distints la història farà que s'acaben agermanant. No els contem més detalls, si de cas ja vostès aniran descobrint-ho a poc a poc. Ahí tenen en les seues pantalles imatges ja d'aquesta entrada cristiana que ja ha arrencat i de la que vostès van a poder disfrutar en directe. Per cert, que parlant de novetats, no sols serà una novetat històrica, diguem-ho així, pel que fa a l'entrada. Canal 9 també està d'estrena d'imatges. Ara de seguida ens ho explica, en este cas, Paco Morrió i Clara Castelló. Bon dia. Hola Maribel, bon dia, molt bon dia a tots. Sí, com tu bé deies, tenim una novetat enguany. Per primera volta, les càmeres de Televisió Valenciana han aconseguit colar-se en un punt fonamental, en un punt estratègic per a l'inici de la festa, per a l'inici de l'entrar. I aquest punt no és un altre, Paco Morrió, bon dia. Molt bon dia, el partidor. Allà on comença l'entrada, el que els alcoians s'anomenen el caos ordenat. Així és, allà dalt d'este carrer de Sant Nicolau i de Sant Nicolauet, dalt de tot, comença tot, i ahir hem col·locat per primera vegada, fita històrica, les nostres càmeres perquè vegin com és l'arrencar oficial, allò que diuen, Clara, de per al coll i per Sant Jordi. Avant l'entrada cristiana. Anem a veure-ho en directe. Ja està començant quasi el seguici, però sí que podríem veure aquests moments previs allà dalt. Està el nostre company Ferran Cano. Clar, perquè és que en aquest punt tenim el nostre particular home del balconet. Ell serà els nostres ulls, perquè els tenen bonics. Ferran Cano, bon dia. Hola, molt bon dia, Paco, molt bon dia, Clara, des d'ací, des del partidor, un lloc emblemàtic i molt especial per a tots els alcoians i per a tots els amants de la festa. És així on naix la festa, un lloc privilegiat que per primera vegada vostès que estan a les seues cases poden disfrutar a través de les càmeres de Canal 9 en una novetat històrica en la retransmissió d'esta festa. Així s'organitza tot, una veu, una megafonia, un cronista fester de tota la vida, Rafael Domínguez, és el que dona la veu i el que organitza i mana, podríem dir, la eixida de cada filà, de cada esquadra, de cada coreografia per a que tot estiga en ordre i tot estiga correcte. Així els nervis estan a flor de pell. Acaba de començar esta arrencada espectacular, estan començant a passar les carrosses i les persones, el públic que no vol perdre este moment, pues avui també moltíssima emoció esta arrencada. Sí, molt bonico i de cine. I el partidor és un lloc molt especial per a tots els... Això és lo principal. Això és lo principal de la festa. El tros del partidor és lo millor que n'hi ha. Que el cos aguante per esta vesprada. Aguantarà, tranquil, no patisques. El cafè licor fa miracles. Això diu, el cafè licor fa miracles, però bueno, el dia següent té les seues conseqüències. No. Està en Urofent que fa miracles també. A disfrutar moltíssim perquè així la festa acaba de començar i com ja sabeu durarà tot el dia, és el dia gran, és el dia de l'entrada i des d'ací jo seré els vostres ulls, parlarem amb els protagonistes, amb els càrrecs, els capitans, l'esquadra del mig, parlarem amb les ballarines i vos donarem tots els detalls en primícia abans que comenci la festa. Des d'ací, des del partidor, com diu el nostre cronista, per Alcoi i per Sant Jordi, abans l'entrada. Una entrada que, com veuen, ja ha encetat i ja ha envaït tots els carrers de la ciutat d'Alcoi. El que estan veient vostès en aquests moments a les seues imatges és precisament la carrossa del capità Cristià i la capitania dels alcodians, en aquest cas presidida o capitanejada, evidentment, per Nando Santonja, una persona que, com bé ell ens explicava precisament, no ha sigut fester de tota la vida, però sí porta 22 anys en la festa i sobretot portava en el cor i en l'ànima, com qualsevol alcoia, diria jo, i sa gran il·lusió de representar a Alcoi en un moment tan especial com esta, en les seues festes de moros i cristians. Com veuen, està acompanyat també, evidentment, de la favorita, en este cas la seva neboda. Curiosament, la seva neboda en realitat pertany a la filà dels Mudèjares. És precisament la filà que enguany ostenta la capitania mora. I es dona aquesta circumstància de que tots dos en realitat podrien disfrutar de dos capitanies diferents, però han volgut acompanyar a Nando Santonja i a la seva il·lusió. No sols la seva neboda i apadrinada en este cas, sinó també el seu propi germà, també membre de la filà Mudèjares i que en este cas és un dels cavallers que acompanyarà al capità cristià, a Nando Santonja. Estem veient, evidentment, imatges en directe de les festes de moros i cristians d'Alcoi, escenes impactants, espectaculars, escenes úniques d'aquesta festa declarada d'interès turístic internacional. Paco Morrió, Clara Castelló.
Així és, enguany més que mai, agermanats i ja sonen les trompetes des de les almenes del castell de la plaça d'Espanya d'Alcoi. La festa comença, està tot a punt i en aquesta cruïlla de cors, en aquest encreuament emotiu entre moros i cristians, enguany anem a viure una entrada històrica. Històrica, amb una història preciosa, però què ens sembla si veiem com ha començat esta entrada cristiana? Anem a veure el moment en què s'iniciava l'entrada cristiana del 2008. Bon dia, Sant Jordi. Benvingut tots, amants d'aquesta nostra festa. Grandiós mosaic. No tenim àudio ahí, cristianes. Xiquets dormits, cavalls, arqueres, dames altives. Flamants festers omplin joiosos el mes d'abril. Floten al matí nostàlgia cristiana. Blanques banderes, guerrers, negres esclaus i llaves volen donar fe de la gesta dels nostres antepassats. Bullen curiosos, brillen colors. Que confusió. Partidors medievals, cristians, amb ànsies, esperen l'entrada triomfal. Que posen en marxa el so del timbal. Alcoians, alcodianos, per Alcoi i per Sant Jordi. Avant l'entrada de cristians 2008. Era l'inici d'esta entrada cristiana, molt emotiu. Era Jordi Reig, ell alcodià que guany, i en el boato, en els cavallers, i heu sentit aquesta paraula emocionant, veritat? Emocionant, emocionant. Posa els pèls de punta, però jo crec que tenim tants moments, tindrem al llarg d'este matí, de la vesprada, moments tan emocionants. T'has portat mocadorets, Paco? Jo m'ha dut mocadorets, m'ha dut mentireta, m'ha dut de tot per aguantar així, perquè, senyores i senyors, estarem així al peu de guerra fins a la nit, fins que acabe l'alferes. L'alferes, moro, al voltant, diuen, el que sempre saben com comencen, però mai saben quan acaba. Jo crec que a les 10 de la nit estarem així tant per Canal 9 i també per Punt 2, sense parar. Home, clar, per aportar-nos cada moment, cada instant d'estes entrades. Entrades que comencen ja amb eixa esquadra de blancs de la filà alcodians. Són els que ostenten enguany la capitania i, com poden veure, senyores i senyors, comença l'entrada amb ells. Ahí els tenim, desfilen amb el traje oficial. És el que anava a dir. Hem d'aclarir que és una fila una esquadra de blancs. Ells van amb el traje original, diguem, de la fila. Una fila, per cert, la dels alcodians, que va néixer el 1912. Quasi res. Dins del patronat de la joventut obrera. I en figurava com a primer tron en aquell moment Joaquín Martí Pascual. Van ser uns anys difícils. La fila va desaparèixer entre el 1922 i el 1923. Però uns anys després, en el 59, i al si de l'Associació d'Antics Alumnes Salesians, es té la idea de refundar la fila alcodians, i així un grup d'antics alumnes proposa la seva aprovació a l'Associació de Sant Jordi, que s'obté oficialment pel gener del 1960. I ahí tenim el primer cap d'esquadra en este dia gloriós de les entrades de moros i cristians, al so de la peça musical Zafirus, del mestre Francisco Valor Llorenç. Estan arribant ja al punt nostre de les càmeres, al carrer Sant Nicolau, i no vaig a deixar de dir una cosa perquè interpreta la banda de música de Ai, Penàguila. de Penàguila, sí senyor. Si és que vostès no ho entendran, però és que Penàguila és el poble del nostre company, de Paco Morrió. Toquen com els àngels, Ai, ja ho crec, ja ho crec. Anem a sentir un poquet la peça Zafirus mentre comença el boato del capità. És el primer element, podríem dir que encara no és seguici del capità, però és el primer element d'esta entrada. Ahí vem el cap caporal, davant de tot el batedor, volem dir, davant de tot, lluint en els carrers, i endavant la peça Zafirus per la banda de música de Penàguila. Hem d'explicar també que el cap batedor és el que va a cavall, no? Sí.
N'hi ha una sèrie de vocabularis que anirem aprenent al llarg del dia. Exactament, perquè també els nostres espectadors, perquè la gent d'Alcoi ja el domina i sap de què es tracta quan s'entén els noms, però cap batedor, què és cap batedor? Pues este senyor que veuen vostès dalt del cavall i que va, diguem-ne, com guiant un poc, no? L'esquadra de blancs. Sí, senyora. Cap d'esquadra és el que va darrere, este home que veuen així amb la seva arma. Que ell va a peu. Partidor l'hem vist i el tornarem a veure i tornarem a connectar en el partidor i n'hi haurà tot un diccionari bàsic per a festers si venen estos dies al coll. Que a pesar de que obren 3 setmanes, observen com estan els carrers, els balcons s'han pagat un any més a preu d'or, costen vora 3.000 euros llogar un balconet només el dia de les entrades. Però tenen dret a estar matí vesprada, no? Sí. No n'hi ha que pagar de matí de vesprada. Hi ha gent que té també la seva begudeta, el seu aperitiu, és a dir, està tot dins del pack. Tornen ahir els alcodians amb la seva esquadra de negre i torna a sonar Zafirus. Els alcoians els agrada molt, a més una volta en la vida, no? També cal dir que clar, ja que només hi un dia, s'han de recrear perquè la gent els puga veure bé i van com saludant a tot el món, perquè també tenen gent coneguda, clar, al llarg de tot el recorregut, han d'anar saludant a tota la gent, però també per a ells és com un símbol de... no sé si dir de grandea, no? De poderío. I d'altra banda, d'homenatge al seu poble, al coll. És una manera de dir així, és de vosaltres, ho fem per vosaltres i ho fem per a una fila, pensa que són 14 mores, 14 cristianes i una que fa 29, que és la dels Miró. Que és tots els que estan en els balcons i en les cadiretes en els sentaets. Cadiretes que un any més s'han omplit, enguany al ser un dia laborable sembla que no ha hagut tanta demanda com altres anys, però de segur que estarà totalment ple el recorregut. Imagina ese carrer. Clara, Sant Nicolau. Tu saps com sona la música? És que deu de ser emocionant. I jo no sé què deu de ser més emocionant, si estar desfilant per ese carrer o estar sentat mirant-ho. Senyores i senyors, dames i cavallers, nobles i cortesans, comença el boato del capità. Comença la crulla de cors. La crulla de cors és la història de dos germans, Siegfried i Jacint. Dos germans bessons. Que la vida, el destí, els desunirà i els juntarà anys després en aquella batalla de 1276. En el boato del capità contaran escena a escena la vida de cada un d'ells. El cristià és el cavaller que s'anomena Siegfried. I ahí començarà la història. Va contat per escenes. I aquest és el primer element, la primera escena. Aquesta escena és la visita del galer a Osca. A Osca, sí senyor. Que és el descobriment de tot un món per al menut Siegfried. Recordem que a l'edat de tan sols 5 anys s'han de separar per circumstàncies de la vida. Els dos germans bessons que són fills de mare mora i pare. Efectivament, i de menut Siegfried s'acostarà fins a la ciutat d'Osca. Allí Siegfried coneixerà, com deia Clara, un nou món. Comerciants, soldats, gent del cler, cortesans, nobles, jueus, de tot tipus de gent. Tots junts formen un fresc molt aproximat del que ens pot oferir una ciutat a l'edat mitjana. És el primer element, la primera escena de la vida de Siegfried. Repetim, el cavaller que finalment arribarà al coll en el bàndol de la creu. Esta creació, Crulla de Cors, com a referència, com si fos uns crèdits dins d'una pel·lícula, ha sigut creat per Jordi Peydró, que és un il·lustrador, escriptor i director artístic de Terra Natura. També està a formar part d'esta història meravellosa Joan Fran Rosalén, que ell és productor teatral de La Dependent i també s'encarrega de la gerència del teatre principal d'ací d'Alcoi. Efectivament. I hi ha una tercera persona implicada també en aquest ambiciós projecte.
Ella és Alicia Segura, que és la coordinadora del vestuari. Els tres han venut la idea, tant als alcodians com als mudèjars, i els tres han creat esta cruïlla de cors, esta cruïlla que arranca a la ciutat d'Osca. Intenta rememorar com era aquesta ciutat d'Osca, on va acudir el jovenet Siegfried, molt menut amb son pare, tenia una xicoteta malaltia, son pare el va dur fins al Galè, fins al metge Galè, perquè li la veiguera, i finalment es va veure que no tenia res. Però això va provocar que Siegfried hiciera de sa casa i que deixara en sa casa, en l'alqueria, a sa mare i al germà bessó. I la de coses que els passarien a sa mare i al germà bessó, però tot això és una història paral·lela que coneixerem més tard. Efectivament. En altres escenes, la pel·lícula continua. A vos si tenim temps i veiem ja l'arribada de Siegfried, que ja l'hem vist passar a la ciutat d'Osca. La seva arribada a Osca mostra un món nou per als ulls del menut, i a cavall o a peu recorreran els carrers de la vila fins a plegar a la casa del Galè. Després de veure el metge, Siegfried i son pare Ramir tornen de nou a l'alqueria. Ha sigut tota una experiència, però atenció, perquè Ramir torna a casa i Siegfried, acompanyant-lo, veuen algo terrible que ha passat a l'alqueria. La visita ha sigut profitosa a Osca, però quan tornen, des de lluny veuen una fosca columna de fum. Pels cors corre una puntada de dolor. Ramir tem el pitjor. Mentre Siegfried, alient al que està succeint, gaudix d'una cavalcada èpica. Què està passant en l'alqueria? A la plegar, a la claror del fosc, res queda del que poc abans era una llar. El foc, l'odi i la bestiesa dels homes ha acabat per trencar una família que tan sols volia viure en pau. Zuleima, la mare de Siegfried, ha mort. I Yacid, el germà, ha desaparegut. Per a Siegfried, l'únic cert és que sa mare i el seu germà no estan on ells els esperava trobar. Acompanyada pels altres éssers espirituals, la mare morta de Yacid i Siegfried fa un suggerent ball d'acomiadament a la vida. En esta creació coreogràfica que hem vist, que acabava justament i que tornarà a començar, estàvem veient aquests éssers espirituals, aquests éssers que simulen les ànimes de sa mare morta i darrere, justament darrere, els esperits que s'eleven fins l'infinit. Torna a començar de nou el ballet interpretant la còlera, la mort de la mare de Siegfried en esta segona escena de la cruïlla de cors. Bueno, Clara, anem a la següent escena. Anem a continuar. Ramir es presenta a la guarnició cristiana de Terol, vol parlar amb l'alcaide, després de relatar el que ha viscut la penaix del seu interior i inunda la casalot de la guàrdia. Un soldat s'emporta a Siegfried, el nostre heroi d'este matí, no vol que visca el dolor de son pare, i al mateix li expliquen el que passa, com són els moros. Els moros són unes persones, són uns sers terribles. Sí, sí. Són uns sers amb banyes, estàvem veient-los abans. I al voltant d'això es crea un univers per a Siegfried en el qual li diuen: esta gent és mala, Siegfried. Esta gent hi ha que matar-la. I es crea el germen, la llavor de l'odi dins de Siegfried. Diguem-ne que Siegfried escolta parlar per primera volta del dimoni moro.
Ahí veiem, són personatges, tots ells de la guarnició. I són com històries terribles, no? Que els musulmans tenen uns rostres macabres, potes d'animals diabòlics, armes temibles, per aportar el patiment fins i tot als més valents dels guerrers. L'escena anterior, l'estem veient, és el de Suleima, arriba ja a la plaça d'Espanya, però ràpidament veurem el moment en què un nou ballet arribarà al tir de les nostres càmeres. És el ballet del dimoni moro. Ja sona la música. És un ballet d'una gran coreògrafa d'Alcoi, Carmina Nadal, que participarà moltíssim avui el dia de les entrades i que ràpidament podrem veure com interpreta aquesta simbologia del dimoni moro. Amb les banyes, Siegfried pot fer molt de mal, ja que lluita. És la tercera escena de la cruïlla de cos. Justament del ballet del dimoni moro veiem soldats en campanya i l'acompanyen seguidament dones de la guarnició. Davant està el cap de la guarnició fronterera i finalment per ahir clavat seria un poc difícil trobar a Siegfried en eixa camp de batalla mentre li expliquen l'aport del dimoni moro. Ahí estem veient ja el dimoni moro en el seu ballet, Clara. Hem de dir que a Siegfried el veurem sempre amb el traje roig amb la creu blanca. Identificarem a este personatge per com va vestit. Però així veiem, com tu dius, a estos personatges diabòlics. Una vegada més, Carmina Nadal en el carrer Sant Nicolau amb una creació. És una ballarina que té un estil propi des de la festa i que podem dir que este matí s'estrena amb el dimoni moro. De tota manera, Siegfried, podem dir que ell no dona crèdit a tot el que estan escoltant i a totes les històries que li estan contant. Ell es fa una pregunta. Serà cert que sa mare i el seu germà han mort a mans d'estos diabòlics éssers? Esta pregunta en l'aire, que sembla si fem una xicoteta parada, però tornem de seguida a uns consells publicitaris, però estem així, no perden la història de Siegfried. Fins ara. Matí, ja ho saben, està oferint-los en estos moments una programació especial, un matí especial, festes de moros i cristians d'Alcoi. En estos moments vostès estan disfrutant d'imatges en directe, d'aquesta fantàstica entrada cristiana que ja ha rebentat, que ja ha acaparat tota la ciutat d'Alcoi. Els alcodians ja s'han fet els amos, amb ells el seu capità, Nando Santonja, i sobretot aquesta història que està alçant moltíssima expectació, la història de Siegfried i Jacint, aquests dos germans bessons als quals el destí separa. De moment, i ja segons ens havien explicat Clara Castelló i Paco Morreo, saben que Siegfried està a l'expectativa, no sap què és el que li ha ocorregut en aquests moments a la seva mare i al seu germà Jacint. Això sí, un ball endemoniat ens fa pensar en el pitjor. Anem a deixar que siguin precisament els nostres companys Paco Morreo i Clara Castelló que ens conten com continua esta història, la història d'estos dos germans. Ui, la de coses que tenim que contar encara de la vida de Siegfried. Siegfried arriba a la cort. I ahí podem veure, en eixa cort, els cavallers del capità, que van en una imponent carrossa. Davant, justament, hem pogut veure, així de refiló, el ballet de les infidelitats. Es trobem ja immersos en la cort. Siegfried s'ha fet major i ja viu en este món medieval, mentre sona una imponent marxa cristiana que donarà pas ràpidament a l'arribada del capità. Sona Aleluia. Bueno, un himne importantíssim per als alcodians.
Este xic no vol sentir-ho. Pues destapa't perquè va, perquè enguany esta marxa complís 50 anys. Va marcar un hit dins de la història, però temps tindrem de contar de l'Al·leluia, una peça a la que enguany se li faran molts homenatges. Arriben els cavallers a la plaça d'Espanya i sona Al·leluia. Escoltem l'Al·leluia. Ha sonat, ho hem sentit, l'Al·leluia, entre continua de nou l'entrada. Podem veure'l, i des de l'enramada, aquest motiu artístic que es cola per tot el recorregut, des de Sant Nicolauet, Sant Nicolau, plaça d'Espanya, Sant Llorenç, avinguda del País Valencià, en tot aquest recorregut apareix l'enramada que lluís, que simula un pati d'armes, perquè recordem a tots vostès que Alcoi està inversa, de repent, en l'edat mitjana. És la festa alcoiana d'interès turístic internacional i que ve a contar-nos com en aquell 1276 un capdil moro d'Alcalá de la Jovada que li diuen Clara. Al-Arrach. Muy bien. Al-Arrach va intentar conquerir la ciutat. Hem de dir que d'on era tornar a dir el poble. D'Alcalá de la Jovada. Ai, que si està escoltant-nos el nostre company Ximo, s'alegrarà, que des d'ací li enviem també una salutació molt especial. Efectivament, des d'allà, des del 1276, va intentar conquerir la ciutat, una ciutat que entonces estava ocupada per antics cristians, i en aquest moment el capdil, fart ja de pagar i pagar i pagar, pues una cosa com molt de nosaltres ara, però en hipoteca, pues en aquella època va dir, vaig a sublevar-me contra els cristians, i va fer un setge a la ciutat, i en aquest moment, Clara, els moros i els cristians es van enfrontar. Però no van comptar amb dues coses. Una, que el rei Jaume anava a enviar 40 cavallers i després que anaven a aclamar-se a un sant. Era un 23 d'abril i per aquella època el sant era... Sant Jordi. Sant Jordi. I conta la llegenda que va aparèixer una llum des del cel i va ajudar als cristians a guanyar la batalla. Això són, a línies bàsiques, el que els alcoians celebren en festes de moros i cristians. Estos dies. De moment no avancem aconteciments, tot això passarà en els pròxims dies. Ara, de moment, el que simulen és l'arribada de les tropes cristianes a la ciutat. I continuem amb les escenes de la història de Siegfried, la mitja part de Cruïlla de Cors, ja saben, el jove cristià. Es troba ja a la cort i com tots els elements, veiem moltíssims elements que ja ven davant de les nostres càmeres. Ahí tenim justament a unes ajudants de la cambra, perquè justament darrere vindran les dames del cavaller. Ahí les veiem en eixa carrossa apareixent i acompanyades novament en una nova música. En concret, és la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi que interpretarà al pas d'estes dames Cruïlla de Cors. Cruïlla de Cors, obra d'Àngel Lluís Ferrando, actual director de la banda primitiva d'Alcoi. Recent, a més, pense que té un any aproximadament com a director d'esta primitiva. Aquí estem sentint ja la música, els balcons que estan veient els assistents el pas d'eixes dames dels cavallers i d'així no res estarà el capità.
és la cort on Siegfried arriba. Clara, mira quina pluja de confeti, Darrere d'eixa pluja, de nou, les dames del cavaller. I ahí tenim a la banda. A eixa imponent banda, que és la Corporació Musical Primitiva d'Alcoi, interpretant Cruïlla de Cors. Que precedixen, podem dir, a la carrossa del capità, que anirà amb la dama i les rodelles. Efectivament, aquestes dames són les dones dels cavallers que hem vist abans i que van justament amb el sèquit de la cort, una cort que està a la ciutat d'Alcoi i que espera l'arribada dels moros esta vesprada. I ara, en este moment, sí, Clara, ahí el tenim. Anando Santonja. Ahí estem veient-lo, un alcodià fins al moll de l'os. Fernando Santonja Sanz, capità cristià del 2008. Arriba amb eixa mateixa peça musical amb Cruïlla de Cors envaint els carrers de Sant Nicolau, del centre de la ciutat. Junt a ell, la favorita, Paloma Santonja Serrano. Que orgullosos estan, Que feliços els veu als dos. Un moment crucial per al capità, sobretot. Se li veu un home content, orgullós, i m'agrada un detall molt bonic que normalment no és molt habitual en l'entrada de moros, i és que no du casc, va destapat totalment. Ha volgut com descansant, com esperant la guerra, el casc el du justament darrere, i ahir veiem agarrat de la favorita un home senzill, és arquitecte, viu molt per a la festa i està il·lusionadíssim i d'una imponent carrossa en la qual simula com una cascada d'aigua darrere, tota obra dels creadors de Cruïlla de Cors. Està a punt de sonar de nou la peça Cruïlla de Cors, que arribarà amb ell justament fins a la plaça d'Espanya. Ahir es produirà un moment, podem dir, un dels moments més bonics del matí. Més bonics, sí. Que és l'entrega de les claus per part d'un alcodiano, en la qual simula que, senyor capità, vostè té ahí les claus de la ciutat. I és que des del 1974, la fila dels alcodians protagonitza aquest acte de lliurament de les claus del castell al capità cristià, i és un acte que, com tu deies, es produeix quan el capità arriba a la plaça d'Espanya, i en aquest moment l'alcaide, la seva escorta d'alcodians, li dona les claus a través d'un alcodianet, no? Xicotet, podríem dir. Així marca la tradició, una festa pleníssima de tradicions. Temps tindrem de veure cada un dels detalls d'esta festa i com, quan s'inclou una cosa nova, va transmetent-se. Per exemple, aquesta enrama que veuen està des de sempre, des del començament, des que es feien les alardes allà a l'edat mitjana. L'anava des de l'any 85. Continuen els elements del seguici del capità cristià i la música que no para. Ahí estem veient de nou a Fernando Santonja, que va avançant lentament fins a arribar a la plaça d'Espanya. Endavant, capità. Nous elements del seguici, continua la història de Siegfried, i este bloc, esta escena, s'anomena Capturats. Ahir, Siegfried ha sigut capturat junt a altres cristians en les contínues batalles i guerres i enfrontaments que tenen amb els moros.
en què estan ara en mans dels àrabs, alguns encadenats, altres engabiats, com veiem, porten amb la major dignitat possible el seu captiveri. I tornem de nou a la imatge justament davant del capità amb la seva carrossa. Ho hem pogut veure antes, una carrossa un tant especial, perquè ara, per exemple, es veu baix eixe pòrtic, baix eixa porta medieval, però pot canviar ràpidament i podrem veure com cau una cascada d'aigua. Diguem-ne que és una carrossa amb sorpresa, eh? I per a sorpresa esta és la carrossa dels capturats. Així és on es troben els cristians agarrats per els moros. Així ve una altra part important dins del seguici de la història de Siegfried, perquè així és on Siegfried es donarà compte que els moros no són tan roïns com li havien dit, no són aquells monstres amb banyes, sinó al contrari, són gent com ells mateixa, com nosaltres. Mira que bonica la carrossa, que adornada i que preciosa. Quina preciositat. Amb l'adorn moro, amb els detalls cuidats al màxim, una carrossa cuidada al detall. Sí, podem dir que ell descobreix ara una civilització molt allunyada del que durant tant de temps li han fet creure. Està coneixent els costums i les formes de vida d'aquest poble que ell considera des de la seva infantesa els seus acèrrims enemics. Efectivament, són homes cultes, que saben d'astronomia, d'astrologia, d'agricultura, són gent sàvia, no només ells saben, també descobreix que els moros ho sabran. Però arribarà el moment de capturats mentre arribem a un punt màxim en el matí, en l'entrada cristiana, l'entrega de les claus per part d'un alcodià. Alcodià, que si no ho sabien els ho diem, els alcodians eren els antics pobladors de la ciutat d'Alcoi. I ara, en este moment, el capità arriba a la plaça i sonen les campanes de Santa Maria. Sí. L'entrada del capità cristià en la plaça d'Espanya. Ahí veiem l'alcodià, el xiquet alcodià. Alcodianet, que li fa entrega de les claus de la ciutat. Revolteig general a tot el coll a l'església de Santa Maria i estem veient-la davant justament el castell. Senyores i senyors, en este precís moment, el coll és cristià. El capità del 2008, Nando Santonja, té les claus, té la màxima autoritat de la ciutat, farà front als moros, sabrà lluitar contra d'ells. Aguantarà el setge? No l'aguantarà? Què passarà, Clara? Ho deixem en punts suspensius. De moment, ahí el tenim en les claus de la ciutat. Una tradició que realment no és molt antiga, com abans comentava Clara, però que va gaudir de molt d'èxit en el seu moment i així es repeteix tots els anys. El seguici ha volgut que en este precís moment tota la volta de la plaça d'Espanya estiga totalment envaïda per la cort del capità. Capità que es torna al seu lloc, juntament, ho hem vist, davant de la cascada d'aigua que du la carrossa, i ja és el senyor de la ciutat d'Alcoi. Alcoi és cristiana, la ciutat quin plànol més bonic que ens ha oferit el nostre realitzador. I les campanes de Santa Maria voltejant. Observen la part de darrere de la carrossa, tot cuidat al detall, màxim cuidat, ahí com una espècie de gelosia entre les roques, perquè és, podem dir, una carrossa reversible. Té la part de la ciutat i la part dels boscos amb les cascades. Aplaudiments des dels balcons al pas del capità Nando Santonja.
capità dels Alcodians del 2008. Endavant! Del sol. Estic veient este pla general i estic veient que dia més bo encara, que no hi ha que confiar-se en Alcoi la Puja, sembla que és un convidat d'excepció. Sempre, no?, en el dia d'avui. Jo no vull parlar. Continuem en la història de Sigfrid. Sí, crec que tots els cristians i tots els moros tenen preparats també uns impermeables per si de cas. Diuen que a lo millor esta vesprada algo de pluja teníem. És imprevisible, ni els meteoròlegs poden atinar en la festa. Després contarem un detall de l'església de Santa Maria, però quan tinguem un poc de temps. Ara no podem perquè la història de Sigfrid continua. Arriben les fires. Ja saben, aquests llocs on els comerciants medievals intercanviaven productes. D'ací tenim dos molt famoses, la Fira de Cocentaina i la Fira de Xàtiva. És un xicotet homenatge a aquest comerç, a aquesta activitat comercial que assolia d'un alt grau de desenvolupament en aquests temps. Ahir veiem la música que l'acompanya i ahir veiem els firans. Sí, gent de diferents llocs de tota Europa que arriba fins a les ciutats que organitzen aquestes fires per a intercanviar els seus productes. Al Regne d'Aragó, en tota la resta de la península, es dona més la possibilitat de veure conviure amb més o menys harmonia a gens de les tres civilitzacions del món conegut. Així jueus, cristians i musulmans intercanvien els productes fruits dels seus avanços. I ara és el moment en què veiem ja un nou element, que són els gremis, que són la construcció de catedrals. I aquest és el present moment, pedra a pedra, com anàvem fent a l'edat mitjana, la construcció de catedrals, de presentar el nostre primer convidat d'avui. Clar que sí, així tenim. Tenim a Jordi Linares, que ens acompanyarà durant este matí la retransmissió. Ell és professor del Col·legi La Concepció d'Ontinyent i volem que quede molt clar això i agrair a la direcció del col·legi que l'hagin deixat avui lliure, perquè ell va dir, és que m'han dit els de Canal 9 que volen que ens ajude per la retransmissió, i així li han pogut donar el dia d'avui lliure. Ell és col·laborador també habitual de l'associació Sant Jordi, membre de la fila Realistes i cronista oficial d'esta fila de Realistes. Jordi, bon dia. Bon dia, Alcoi, i bon dia, festa. Que bonic! Gràcies per acompanyar-nos un any més en esta retransmissió. Amb els seus comentaris vostès podran comprovar com ell és un gran coneixedor d'esta festa i ens ajudarà a comprendre un poc més esta, jo no sé si trama complicada, podríem dir en alguns moments, sobretot per als que desconeixem tot el que passa dins d'esta magnífica festa dels moros i cristians. Efectivament, de per si la festa és complicada d'entendre alguns detalls que té, però en el cas de Sigfrid, la història que avui relaten els alcodians i esta vespre relataran els mudèjars, pues també té molts detalls que complexos, exacte, sí, sí. Molta innovació, però que tal volta li feia falta a la festa una innovació d'aquest tipus, i encara que siga complexa, jo crec que la gent sí que és coneixedora de tots els elements, perquè ha hagut un treball previ de tant de la fila mudèjars com dels alcodians d'intentar desvelar tots aquests xicotets, escenes, i jo crec que sí que la gent serà capaç d'identificar tots els moviments, totes les escenes, tots els grupos de boato que van apareixent al llarg del dia. Sembla que feia falta, Jordi, un poc i agermanament, no?, entre moros i cristians. Som enemics, no som tan enemics, som germans, lluitem per una festa. Es parla d'una coexistència més que d'una convivència dels musulmans i dels cristians, però sí s'ha volgut eliminar un poc el terme de coexistència, de lluita, d'enfrontament, i apropar un poc els dos bàndols, ja que estem de festa, ja que estem parlant d'una activitat lúdica, festiva, pues buscar aquest agermanament entre dos bàndols, el cristià i el moro. Atenció, Clara i Jordi, un momentet, fem un xoc de parèntesis, perquè arriba un dels ballets més bonics del Seguici del Capità. Arriba La Pesta, obra de Carmina Nadal. L'hem vist abans, la tornem a veure en esta creació que és bàrbara. Ve a significar un poc el que representava també en eixa època la pesta, la mort que s'escampa per tota Europa. I ahí podem veure els elements d'eixe ballet. És un ballet bèstia, és un ballet que simula la mort assetjant i que causava tantes destrosses a l'edat mitjana, i ahí es veiem
Anem a disfrutar un poquet de la pesta, us sembla bé? Efectivament, en 1348 és quan hi ha una forta pesta provinent d'Àsia, d'Orient, totalment desconeguda, una malaltia que els europeus no poden fer-li front. Aleshores, en aquest ballet que hem representat molt bé per Carmina Nadal, té aquests elements orientals, màgics, desconeguts per als europeus, que no coneixen la malaltia, però sí que estan patint els seus efectes. Cossos en flames, cases abandonades amb el signe del terror pintat a tota pressa en les seues portes, gent que fuig pensant que la deixa darrere, quan en realitat el que fa és que la porta i es converteix en un mig per a propagar-la a altres llocs. Interpreta la banda d'Ador. El director Ramon García és també el compositor d'esta peça, que una curiositat està basada en Indiana Jones i el Templo Maldito, com a curiositat. Este músic d'Atzeneta d'Albaida també està dirigint en estos moments la peça Desfilada dels esclaus, que du acompanyament amb la pesta. Està a punt de començar una altra vegada l'arribada de la pesta. Ahir torna de nou Carmina Nadal, que vaig a dir-ho, compleix 15 anys introduïda, participant plenament de la festa alcoiana. Ahir la vaig veure, en l'entrada dels músics estava pletòrica i tenia molta fe en que arribara perfectament a tots vostès, a tots els telespectadors, este ballet que diu ella que li ha costat moltíssim, però que finalment, com a resultat, millor el jutgem. Ho veiem, clar que sí. Ahí està la pesta, que és com els tentacles que arriben a cada un. Una pesta que es fa l'ama, diguem-ne, d'Europa i que tardarà molt de temps en poder eixir d'ací. Quanta gent va poder morir de la pesta? Alrededor d'un terç de la població europea del segle XIV pateix els efectes de la pesta, una malaltia que no saben molt bé com combatre, i de fet va suposar la pèrdua de molt patrimoni pictòric en les esglésies, perquè el que feien era encalar totes les esglésies, doncs pensaven que era una difusió d'aquesta malaltia les pintures. Majestuosa la veiem ahir, representada la pesta. Com veuen, tots els elements de l'edat mitjana representats, la vida, la mort, elements de la vida quotidiana, els temors a morir en aquella època tan oscura, i el ballet està a punt de tornar a començar de nou amb la peça que va sonar ja, Desfilada dels esclaus, obra del mestre d'Atzeneta d'Albaida, Ramon García. Endavant la pesta. I mentre sona la música del ballet de la pesta, allà al fons, quasi al partidor de Sant Nicolau, amaneixen els esclaus, l'esquadra de negres, a sang I foc. i foc. I passa per davant la pesta. Ui, fa fort, fa fort. Ahí tenim la creació i el primer element, el cap batedor, que és un poc l'inici. Veritat, Jordi? Un poc la presentació d'aquesta esquadra d'esclaus que representa un poc els mercenaris que venien de l'Europa de l'Est, de l'Europa del Nord, a combatir per els ideals de la mitja de la creu.
i veiem aquesta imatge conjugada del cap batedor amb una de les cases més representatives d'Alcoi, que és la Casa del Pavo, un dels màxims exemples del modernisme en la Comunitat Valenciana. I diran vostès, què passarà en Sant Nicolau? Això és un element fonamental dins de la festa, per allunyar sons, per a lluir, per a crear també un poquet d'expectativa. Tenim el que a Alcoi anomenen, una altra paraula, talló. El talló. El talló. És un espai buit que si s'allarga massa, Jordi, és molt criticat. Sí, el públic en Alcoi és molt entès i si s'allarga moltíssim crea una situació un poc de la gent no sap què ve a continuació. Així, de totes formes, el cap batedor, que és el que està desfilant actualment en aquests moments, sí que necessita un poc d'espai per a fer les seues evolucions. Els cavalls sempre estan nerviosos de per si, per el confeti, per la música, i avui, a més, sobretot per la gran algarabia del públic. I ahí veiem una imatge de l'esquadra d'esclaus. Impressionant, ahí les tenim. Són els esclaus, els acompanyants del capità, i que dins de la cruïlla de cors d'este matí simularien la guerra, aquesta part armada, bèl·lica, aquesta part més dura de la representació medieval de l'entrada dels cristians. Amb pas ferm arriben a Sant Nicolau, l'esquadra de negres, A sang i foc. i que baixen amb la marxa cristiana Xamarcai. Una peça interpretada per la banda de música Societat Música Nova d'Alcoi. Ahí estan, un disseny exclusiu. Els expliquem, és una estrena absoluta. Este traje ha sigut dissenyat amb molta cura i amb molt de detall, i que no s'ha vist mai. És Alcoi marca tendències, és una passarel·la dins del que poden ser els moros i cristians, i expectació per veure aquesta esquadra, i ahí la veiem. Eixe és el moment, justament, quan han eixit este matí, fa escassos minuts, d'allà dalt, del partidor, del carrer Sant Nicolauet. Dalt de tot, estaven veient-los, m'imagino que estarien nerviosos, Jordi, estarien en un moment de tensió en el partidor. Tu has passat per ahí, conta'ns, què és el que Sí, se sent? és un moment de tensió que realment no saps ni on estàs ni el que vius, perquè és molt gran la tensió, el carrer s'estrequís moltíssim, comença a sonar la música, la gent comença a aplaudir, comença a brollar el confeti, i no saps realment on parar-te, i els ulls el porten cap al cel. Diguem que ell deixes portar, Sí, no? al cap i a la fi la festa és un poc un esclat cap al cel. I el que fem moltes vegades al Alcoians és mirar cap al cel, perquè és tant les sensacions que vivim en aquests moments que realment quasi no sabem ni on mirar. I el cel, en aquesta mirada posada en Sant Jordi, sobretot, és el que ens marca el camí. Veiem els moments previs de l'arrencada de l'esquadra dels negres, l'esquadra dels esclaus, i que ja estan quasi arribant al cantó del Pinyó, que és l'encreuament entre Sant Llorenç, la plaça d'Espanya i Sant Nicolau. Sona de nou Xamarcai i tornen a aparèixer els esclaus en aquest casc tan original. Atenció, perquè els esclaus del capità arriben a Alcoi. trajes que porten l'esquadra de negres és un traje especial. Exclusius per al moment sols de l'entrada del dia 22 d'abril. Són trajes que s'alquilaran després en altres llocs, però que en Alcoi sols apareixen el dia 22 d'abril i que efectivament es dissenyen ex professo per a la festa alcoiana. Uns trajes que poden oscil·lar entre els 4 i els 10.000 euros aproximadament cada traje. Aprofitem per a parlar també del preu del traje del capità Cristià, perquè quan ha passat no hem parlat d'ell. Sí, Fernando va destacar que voldria tindre un traje senzill, un traje molt humil d'un capità senyorial, que és el que necessita Alcoi, és a dir, un senyor capità d'Alcoi, i crec que ha estat ben reflectida la seva idea. No ha sigut un traje molt recarregat, d'unes línies molt sòbries però molt elegants, sobretot. En canvi, el que mostra la fantasia de les esquadres de negres és el que estem veient ara en aquests moments en pantalla, aquesta esquadra d'esclaus que és la fantasia en el màxim estat. Així és, el disseny és d'Alfredo Mullor,
i són mercenaris amb una capa molt original feta de pedaços. Ara intenten de veure'ls i duen un espinaç davant, justament. Ahí estem veient-los front a nosaltres. És de pau metall, com poden veure, i la combinació de teles és molt original. L'espinàs, justament, que tenen davant, amb les seues armes, el casc també és original, du molt poc metall, jo diria que el casc absolutament res, i tenen les capes fetes de pedaços, preparats per a la guerra. Són mercenaris que venen de molt lluny per lluitar amb els cristians. I no sé què dir, estic al·lucinat, va? La veritat és que són espectaculars, els treballs que porten. És una imatge molt impactant. Sant Nicolau és un carrer que dona per a molt, dona per a somiar, dona per a disfrutar i sobretot per a viure esta festa alcoiana que cada 22 d'abril irradia un poc a tota la comunitat valenciana aquest sentir de festa, alegria i sobretot aquesta creença en Sant Jordi que fa quasi 800 anys ens va ajudar i avui ens torna a reunir a tots els alcoians en la plaça d'Espanya en esta festa, com bé ha dit Paco, d'interès turístic internacional. Veiem més detalls de l'esquadra d'esclaus que arriben orgullosos, duem moltíssim temps preparant este moment i anem a deixar-los que disfruten un poquet, no? Mentre sona la marca Xamarcai. Endavant, esclaus! El cap oral, el cap batedor cridant. Com veus el cap batedor, Jordi? Impressionant també, veritat? Tu eres un especialista, Bueno, tan especialista no. Encara no he pogut fer el meu debut com a cap batedor. Sí que vaig tindre l'oportunitat, quan els Verds van tindre el capità, de desfilar a lloms d'un dromedari, que va ser una de les experiències més grans que puc recordar. I efectivament em queda una assignatura pendent, que és la de fer de cap batedor, que si Déu vol, d'ací 2 anys, quan tinguem més realistes alferes i capità, tindré la sort de poder realitzar les evolucions de cap batedor. Des de xicotet ja tenia il·lusió. Quan em vaig fer un poc més major vaig tindre l'oportunitat de poder ensenyar-me a muntar a cavall i gràcies sobretot al recolzament de la família Llorenç Montava, Peluca, podré veure complit este somni de fer de cap batedor. És que diguem-ne que la família Peluca són els que s'encarreguen de preparar tots els animals que ixen en el dia d'avui, tant en l'entrada cristiana com en la mora. Fan un treball increïble. Des de principis de la dècada dels 90 estan realment preparant a nivell professional i sobretot legal, cavalls i genets per a que puguen aparèixer en les festes de moros i cristians. Una cosa tan insignificant com pot ser el cap batedor, d'una faena molt intensa. No es pot ensenyar a muntar a cavall en 2 o 3 mesos i apareixen en Sant Nicolau, perquè són molts els riscos que pots córrer. Atenció, perquè arribem a l'última escena del seguici, el que s'anomena els 40 cavallers. Ja saben, el rei Jaume I va decidir, davant l'amenaça del cabdil, enviar 40 cavallers a la ciutat d'Alcoi. I ahí està l'última escena, perquè assabentat el rei decideix enviar a estos soldats. I entre ells, atenció, es troba, com no, Siegfried. Quan es tracta de defensar territori cristià, ell no té cap dubte i s'apunta ràpidament. Ahí es trobarà ell. El que no sap Siegfried és que el seu germà Bessó, Jacint, Clara em mira en careta de tensió, sí, per favor, lluitarà amb el bàndol de la mitja lluna esta vesprada. Però hem de dir que Siegfried ja està... és com un ancià, no? Podríem dir, ja té una edat avançada, Siegfried, amb tota la dignitat que li confereix la seva edat i els mèrits acumulats al servici del rei aragonès, caminarà colze a colze amb els cavallers que el monarca ha enviat cap al coll. Justament darrere de Siegfried és el tancament oficial dels alcodians.
que, com sempre, com mana la tradició, com s'ha fet durant dècades i dècades, l'ocupa este home. A este home se li anomena... El cop. Muy bien. Diguem-ne que és la persona més major, no?, de la fila. Sí, sol ser una persona representativa, molt vinculada al món de la festa i que té l'honor, el càrrec de tancar, és una cloenda del que és la desfilada. Passarà tant en les files de càrrec com les altres filades que desfilen habitualment. I comentava Paco els 40 cavallers, estos 40 cavallers que envia el rei Jaume, sí, perdona. No, els 40 cavallers, però mentre comentaves aquesta història anem a veure els millors moments del seguici dels alcodians, vos sembla? Sí, anem a veure la capitania cristiana. I amb aquesta imatge de Nando Santonja, capità del 2008, amb les seues danes, anem a continuar, però de seguida, perquè anem a donar una xicoteta pausa per uns consells publicitaris i tornem, volem veure-vos així ràpidament. Fins ara. Adéu, fins ara.